Òptica Sisquella i ara anem a procedir al sorteig d'aquest fabulós Sony Xperia M2 entre les 20 primeres compres dels nostres clients que van complir tots els requisits segons es va enviar per SMS o WhatsApp. Anem a col·locar tots els números, els 20 números dins el sorteig, l'1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, el 8, el 9, el 10, l'11, el 12, el 13, el 14, el 15, el 16, el 17, el 18, 19 i ja tenim els 20 números. Ara el que farem és remenar una miqueta i tenim la mà innocent que agafarà el número guanyador del sorteig. I sense mirar, molt bé, ja tenim un número. I el guanyador ha sigut... El número 12. El número 12.